Dinamitzar culturalment el Carmel és l'objectiu del Cercle de Cultura Sinatraem. El Carmel, que és un barri de la perifèria, havia de tenir les mateixes oportunitats culturals que la resta de la ciutat. Per això vam apostar per iniciatives noves, aquí a peu de plaça, a peu de carrer, gratuïtes i que els veïns les puguin gaudir. Des que van començar el 2010 han organitzat diversos actes, des de portar un piano de cua al barri a una nit d'òpera. També un premi que reconeix les principals personalitats en el món de la cultura de la zona. El primer premi Sinatraem va ser pel pintor Luis Rico. Hem premiat a la Sílvia Ortiz, que és la directora de l'Escola Neoclàssic en Danza. Hem premiat a l'Alba Robles, una cantant jove del barri. Emi Escudé, que és la presidenta del grup sardanista d'Horta. Sempre persones vinculades amb la cultura. L'any passat van ser ells qui van rebre un guardó, el Premi d'Horta Guinardó en reconeixement a la seva trajectòria. L'activitat més representativa de l'entitat és el Replaçart, una trobada d'artistes i artesans a la plaça de Pastrana. El Replaçart és com la nostra activitat, que ha estat el fil conductor, i ens permet crear un espai aquí a la plaça Pastrana per compartir entre artistes, entre artesans i també altres entitats que col·laboren. A partir d'aquest primer diumenge de desembre, el Replaçart passarà a celebrar-se en format semestral. Serà un dels canvis de l'entitat de cara al 2020, l'any en què celebrarà el 10è aniversari.